La Fira Recerca en directe acosta al públic el mètode científic i la investigació que es fa a Barcelona. Diversos grups de científics traslladen part del seu laboratori a la fira perquè el públic pugui parlar amb ells, veure-ho de prop i utilitzar els instruments de recerca. Amb la Fira Recerca en directe, el Parc Científic de Barcelona pretén obrir una finestra de la recerca més actual a la ciutat de Barcelona. La Fira es un evento participativo para todas las personas que quieran acercarse y al menos por la curiosidad, ¿no? ¿Qué hacen los científicos? No solo es ver las series de televisió. No? Els diferents grups d'investigació porten part dels seus laboratoris en un petit estand per mostrar al públic en general el seu treball. I d'interactuar amb els seus instruments de recerca. No está restringido a un público concreto, ¿no? Madres que vienen con sus niños que tienen 4 años, ¿no? Incluso a ellos. La Fira Recerca en directe es ve organitzant des de l'any 2003. S'han passat ja unes 2.000 persones cada any, amb la qual portem prop de 10.000 persones ja que han visitat la fira i han tingut l'oportunitat de xerrar amb els científics. Preguntar-li qualsevol cosa que els creï curiositat. Explicamos lo que hacemos, también es un poco un contacto, ¿no? Nosotros que somos científicos, estamos trabajando en el laboratorio, a veces estamos un poco como desconectados, ¿no? El hecho de comunicarlo es algo que nos enriquece, ¿no? Un dels estands el dediquem a investigadors molt joves, investigadors de secundària, per mostrar el treball de recerca que han desenvolupat, la seva investigació. Aleshores, durant la inauguració de la fira, els entreguem 3 premis als 3 millors projectes de recerca.